Com esteu, canvi de temps aquesta pròxima nit i sobretot durant el matí de divendres, aquest embussament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que es despenja al Mediterrani, que després se'n va ràpidament cap al nord d'Àfrica, farà que arribin algunes precipitacions en força comarques i que arribin a ser destacables fins i tot en alguns indrets. Fixem-nos en acumulacions de precipitació previstes de cara a aquestes pròximes hores, com sobretot entrar pel Pirineu, però ràpidament baixarà cap a altres comarques aquesta situació de precipitacions, i on s'esperen les pluges més abundants serà entre Barcelona, Tarragona i l'altiplà central. En aquestes comarques és on més probablement s'acumularan 10-20 litres per metre quadrat entre la matinada i el matí, sobretot de divendres. També hi haurà nevades al Pirineu, una cota neu al voltant dels 1.000 metres, però, com veieu, només el vessant nord de la serralada esperem que puguin ser destacables. La resta sembla que seran nevades més aviat tímides. Després, el cap de setmana, tornarà el domini del sol, tant dissabte com diumenge. També destaquem el vent d'aquest canvi de temps, un vent de mestral i tramuntana que es deixarà sentir aquest divendres. De moment, però, aquesta tarda encara vent de garbí moderat en sectors de la Costa Brava. Després serà quan entrarà aquest mestral i aquesta tramuntana amb cops de 50-60 km per hora, sobretot en l'inici del cap de setmana. Perdrà força ràpidament a mesura que vagin passant les hores del cap de setmana. I pel que fa a temperatures, el que esperem és que entri aire fred i això farà que les temperatures baixin sobretot a les cotes altes del Pirineu. I en canvi, però, la setmana vinent, setmana dels barbuts, sembla que no s'acabarà de confirmar aquesta baixada de les temperatures. Tindrem un cap de setmana amb migdies més freds, però en canvi segurament amb menys glaçades a les nits, i en general els pròxims 7-8 dies anirem tenint un ambient més aviat poc fred per ser el centre de l'hivern. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.